Vale, comencem amb, si us sembla, eines per a la millora de la gestió del temps. L'Eulàlia Carbonell, de, ja la coneixeu, treballadora social de Brians 1. Lali, gràcies. Intentaré ser una mica breu perquè si no gestionem bé el temps, doncs sobre la bona cosa mal. Hem començat el taller fent-nos aquesta pregunta i què ens roba més temps. Per grups hem arribat a agafar doncs, unes bastantes comuns que són les que nosaltres intuïm que ens roben, sigui per bé o per malament, sigui perquè és necessari o no, però és aquesta la sensació. Reunions duplicades, reunions sense objectius clars, falta de puntualitat en el començament de les reunions, ja, doncs, tot això ens allarga molt, una duplicitat d'informació, una imposició d'hores d'atenció a l'intern, tot això bueno, no m'ha rebut. Resistència a acceptar una nova manera de treballar, en el sentit de que som molt metòdics amb el que portem perquè creiem que allò que estem fent és correcte i fem aquestes resistències a treballar d'una manera diferent perquè sempre estan canviant. Desplaçaments necessaris però que en roben temps, com pot ser els desplaçaments en els domicilis, en el fet de la gestió dels documents i alguna vegada havíem parlat de la burocràcia. De la coordinació professional, d'atenció a famílies, és a dir, són temps necessaris però que també ens generen aquesta sensació. On estem treballant, amb grans estructures que a vegades condicionen molt doncs, en aquests desplaçaments llargs. I els terrenys de ningú segons els centres. Això vol dir que la percepció dels diferents centres de limitació de tasques professionals, d'intromissió en equips multidisciplinars, etc. Bueno, ens ha ajudat l'Àngels per la disculpo perquè he hagut de marxar, però no que se m'havia passat. Ens ha demanat que anéssim pensant quant de temps assignàvem a cada objectiu des que tenim. I en què concentrem la nostra energia? Sí, en lamentar-nos en tot el que hem perdut, tenim aquest d'això, en com voldria que fos i no podrà ser, i centrar-nos una miqueta més en com ser més eficaços per aconseguir que a nivell professional també sentim que aquesta gestió més curta o més ràpida o més d'això també ens omple. No? Una frase per reflexionar una miqueta. No hi ha cap motiu per fer bé aquelles coses que no és necessari que fem. Suposo que doncs, ja ens plaiem coses que no potser no calen. I aquesta com a imatge final per començar a desprendre'ns d'aquelles coses que no fan que gestionem bé el poc temps que tenim. Gràcies. A veure, si us sembla, Mercè, gràcies, Lali. Bueno, el taller 2, el projecte de retorn a la comunitat, perspectiva i metodologia, potser et puc donar un cop de mà, fa que també ha anat molt, bueno, molt just de temps, justament. Gràcies, Mercè. De com treballem i de quina manera hem arribat a veure que és necessari establir una metodologia. Ens parlaven d'un projecte transversal d'intervenció amb uns objectius, una coordinació i reunions i valoracions, això esquemàticament. Però hem vist la importància de que hi hagi algú referent d'aquest projecte que ha d'existir al llarg de tot el projecte. I li anomenàvem un lideratge. Un lideratge que ens qüestionava qui l'inicia, com s'inicia això. Pues, depèn del qui tingui la demanda, del professional que tingui la demanda és el que ha de liderar aquest projecte i l'ha de mantenir. Llavors també veiem la importància de la coordinació. Una coordinació encaminada sobretot a crear lligams de confiança entre els professionals i per arribar a acords. També veiem
establir unes trobades, unes valoracions en el temps, una avaluació del projecte aquest. Això ens ajudarà a evitar duplicitat d'intervencions, manipulació per part del professional, estalviar temps, i també veiem que havíem de treballar amb la dificultat entre la manera d'enfocar els professionals en les coses i dificultats del mateix procés. Hem de saber que és una cosa, el projecte no és una cosa que es genera espontàniament, sinó que hem de pensar-la i s'ha d'anar treballant i s'ha d'estar a sobre. També una de les coses que estem habituats a fer o que veiem sovint és utilitzar d'una manera molt utilitària els recursos. Això hem d'intentar evitar-lo i mantenir informat a l'inter. Parlàvem d'inter perquè majoritàriament som de presons, però això, mantenir informat a l'usuari de tot el procés, perquè la demanda ha de partir i ha d'estar consensuada també amb ell, d'aquest projecte. No sé si hi ha alguna cosa més. Bueno, jo em sembla perfecte el que comentes. Sí que és cert que tots els professionals han parlat de la importància de la coordinació com una, entre cometes, una mancança a vegades en altres serveis, en altres administracions. No? Una mica dèiem que pel projecte de retorn a la comunitat és bàsic que hi hagi doncs, aquesta coordinació. I vaja, una mica jo crec que ha anat per aquí. Ho endreçarem per penjar-ho al nostre de Catalunya i tenir que ho tenir tots. Seguim amb l'Estep, si us sembla, que presentarà l'últim taller, a les conclusions de l'últim taller, qualitat i bones pràctiques. Gràcies, Estep. Bé, doncs, hola a tothom. Bueno, volia comentar primer que en un espai d'una hora i mitja que hem tingut hem anat una mica allò fent les conclusions així molt ràpid perquè hi ha hagut una exposició que ha estat molt bé, llavors hem obert debat i amb l'obrir debat, bueno, ja sabeu quan ens posem a discutir cadascú, no? I la nostra, doncs, bueno, després resumir és una mica complicat. Però bueno, intentaré fer una idea així com general. Parlàvem doncs, que per sobre de tot, que per sobre de la qualitat hi ha els valors i hi ha l'ètica, abans que la qualitat molt més important són els valors que puguin haver a darrere i l'ètica, que la nostra atenció està centrada en la persona o persones, que són els que han de tenir aquesta qualitat en la nostra intervenció, que és molt important en les intervencions o en les decisions que fem no fer mal als usuaris, que hem d'anar molt en compte, que hem de ser acurats en la mesura que puguem, i que és important que els treballadors socials puguem compartir, o per treballar millor, els objectius que ens plantegem amb tota la resta de professionals que intervenen en els casos. Que hi ha tres grans apartats, quan parlem de qualitat, que són l'estructura, el procés i els resultats, i que per si no tenen sentit, sinó que hem d'intentar interaccionar-los entre tots, entre els processos i els resultats i l'estructura. Que treballem amb diferents clients, nosaltres parlàvem, o es deia, o hi ha hagut gent, no?, que dèiem que parlàvem, que treballem amb diferents clients, que pot ser des de la institució, el pres, els companys i a les famílies. Que a vegades la necessitat de cadascun d'ells són diferents i que per tant les nostres intervencions arriben a ser molt i molt complexes. Després ja una mica finalitzant una mica el resum d'intentar treballar amb qualitat, dèiem que és molt important per millorar la qualitat primer intentar identificar els problemes amb els que ens trobem, que és molt important que des de la base es pugui fer, que és on comencem a detectar la problemàtica en quan pensem que no hi ha coses que no fem amb més qualitat, que és important també reflexionar de les causes dels problemes en què ens trobem i que hem d'intentar facilitar per poder treballar el canvi d'aquesta problemàtica que tenim. Que des de la base es poden recollir els problemes, que s'han d'intentar passar doncs, perquè entre tots puguem trobar-ne més solucions i que és molt important, dèiem al final també, que tots, des dels professionals de base fins més amunt, tothom cregui en que hem d'intentar intervenir i millorar els processos de qualitat amb els que estem treballant.
i que a vegades tenim la sensació com que no, no, que es queden els problemes detectats a la base i que no arriben més enllà, però que a vegades potser falten eines per poder saber com es treballa la metodologia per treballar-ho i per poder doncs, tenir una formació per poder treballar aquests plans de qualitat i de millora d'intervenció. I jo crec que, bueno, no sé si algú... No? Molt bé. Voleu fer algun comentari dels tallers? Doncs, si us sembla, el Joan Pere Queralt, cap del Servei de Medi Ambient i Serveis Socials, farà la cloenda i gràcies a tots.